Bueno, bona tarda a tots i a totes. Primer de tot, doncs, ens agradaria presentar-nos. Ella és la Jacqueline Rodríguez. Ella doncs, va començar aquesta facultat també, després us explicarà millor la seva història. Però ella va començar estudiant aquesta facultat, va començar treballant amb nosaltres a FAS Completes i actualment doncs, forma part del Departament de Recursos Humans. Concretament, doncs, està l'equip de formació i també doncs, dona suport a l'equip de màrqueting. Vale? Després us explica millor ella el seu recorregut. Ella doncs, fa totes les formacions, tant a persones que s'incorporen noves a l'empresa com les formacions que anem fent contínuament al llarg de l'any. A més, doncs, de crear nous continguts, de formatius i una miqueta tot. Jo sóc la Laia Martos. Estic també a l'equip al Departament de Recursos Humans, concretament a l'equip de selecció. Vale, doncs, juntament amb el company Carles, que segurament doncs, molts de vosaltres el coneixeu, doncs, portem tota la selecció de totes les botigues que tenim per Espanya. Vale. Us explico una miqueta el que volem amb aquesta presentació, sobretot és que ens conegueu. Si teniu dubtes per suposat, com ha comentat l'Àlex, doncs al final de la presentació o després doncs, ens els feu arribar i us contestarem encantats. Doncs que ens conegueu, explicar-vos una miqueta sobre nosaltres i també doncs, que veieu un cas real no, d'una persona que entra, bueno, que està estudiant òptica, que entra treballant i tot el recorregut que fa no, i fins a on podem arribar. No? Que a vegades doncs, pensem que només és estar a l'òptica no, fent aquesta part més comercial, però al final doncs, hi ha un recorregut. No? I més en una empresa com la nostra, que està en plena expansió. I bueno, aleshores, primer de tot us posarem un mini vídeo de 2 minutets que us explica una miqueta doncs, qui som. Us comentaré 4 dades de l'empresa perquè ens acabeu de conèixer i finalment la Jacqueline doncs, us explicarà doncs, la seva experiència i una miqueta doncs, el pla de formació que tenim a l'empresa. Vale? Perfecte, doncs us poso el vídeo. Vale, aquí, com a curiositat al vídeo, doncs, molts dels que surten al vídeo doncs, són treballadors de botigues o d'oficines i bueno, que al final doncs, som un gran equip, no? Que tots treballem doncs, pel mateix objectiu. No? Bueno, us explico una miqueta la història. Nosaltres tenim més de 25 anys d'experiència doncs, en el sector de l'òptica. Vam començar el 92, obrint la primera òptica universitària al campus de la UPC, a Barcelona. La fórmula era doncs, oferir preus universitaris per a tothom. Això va ser un èxit i doncs, no només es va replicar aquest model doncs, a altres campus universitaris arreu d'Espanya. No? Es va obrir a Tarragona, a Castelló, a Saragossa... I fins l'any 2007, que en aquest cas doncs, ja es va veure que la fórmula funcionava molt bé i responent a les demandes dels clients, doncs, es va obrir la primera òptica a un centre d'una ciutat. En aquest cas va ser Sabadell, va ser la primera òptica que teníem al centre d'una ciutat i com que funcionava la fórmula molt bé, doncs, es van anar obrint òptiques, ja no només a campus, sinó doncs, a altres ciutats. El 2019 entrem en el món de l'audiologia amb exactament la mateixa fórmula que tenim d'òptica. El 2018 comencem col·laboració amb Castellarnau, que és un institut on fan una formació professional dual en audiologia
i bueno, col·laborem amb ells. També, com molts sabeu, col·laborem també amb la Facultat d'Òptica. Rebem cada any doncs, estudiants per fer pràctiques tant del TFG com pràctiques extracurriculars. I el 2020 passem a formar part del grup Filman. El grup Filman és una multinacional alemanya, és una empresa doncs, que té presència per diferents punts d'Europa i això doncs, ens ha fet créixer moltíssim, no? Tant a nivell empresa com a nivell personal cadascú de nosaltres. Tenim un pla d'expansió molt gran, estem obrint unes 10 òptiques a l'any, més o menys, i doncs, la idea és continuar amb aquest creixement. Com heu pogut veure per les mascaretes, no sé si us heu fixat, som òptica universitària, que tenim la majoria de botigues, però també gafes completes, que portava la companya Jacqueline. De gafes completes tenim només dues botigues, però que sàpiga doncs, que també forma part del grup. Actualment tenim més de 80 botigues que estan distribuïdes per tot Espanya. Tenim a Madrid, Múrcia, València, Balears, Saragossa i principalment doncs, les tenim per aquí, per Catalunya. Sí que és veritat que amb el pla d'expansió que us comentava abans de Filman, la idea és doncs, obrir altres zones d'Espanya que encara no tenim presència. Aleshores, ara a final de, bueno, principis d'abril, mitjans, obrim botiga a Zona Franca, Barcelona, a Sabadell també tenim previst i bueno, altres localitats. Som més de 1.000 professionals ja que donem servei doncs, honest a l'empresa. I bueno, com us he dit, això anirà cada cop més ràpid i anirem creixent molt tots junts. El nostre objectiu és doncs, oferir productes de primeres marques sempre doncs, amb el millor preu de mercat, no? Oferim sempre un servei molt professional amb un producte de molta qualitat i sempre acompanyat d'una relació comercial honesta. Oferim sempre solucions honestes a les necessitats del client. Això és molt important perquè doncs, oferim només allò que el client realment doncs, necessita i sabem que li anirà bé. Els nostres valors són aquests quatre. Vale? Sempre doncs, la nostra feina gira entorn doncs, aquests quatre valors. Busquem sempre l'excel·lència, ens mou la qualitat en tot el que fem i busquem contribuir sempre al benestar del client, sempre intentant superar les seves expectatives. Honestedat, com us he comentat, fem venda honesta. Vale? Som íntegres i ètics en tot el que fem. La transparència també lligat una miqueta a això. Afrontem totes les situacions amb transparència, expliquem les coses tal i com són, sense enganyar ni generar falses expectatives, vale? Ni als clients ni a nivell intern. En quant a persones, les persones per nosaltres són molt importants. Mostrem sempre empatia i les tractem amb respecte, educació i cordialitat. Això per nosaltres, bueno, podríem dir que són els nostres punts fonamentals sobre els quals gira doncs, tota la nostra pràctica del dia a dia. I ara doncs, la Jacqueline us explicarà una miqueta a nivell de desenvolupament i formació de l'empresa i sobretot doncs, la seva experiència, que crec que és el que més val de tot, no? Veure una miqueta. Hola a tots. Doncs jo us explicaré aquesta part final, aquesta última part. Vale. Us comento que nosaltres tenim un ampli ventall d'horaris i ens adaptem a les necessitats de cadascú. No només heu de pensar que per ser estudiants s'ofereixen contractes de 40 hores i no ho podreu compatibilitzar amb els vostres horaris d'estudi, sinó que ens adaptarem a el que necessiteu. Si necessiteu treballar només un dia a la setmana, doncs faríem un dia a la setmana, pot ser dissabte, pot ser alguna hora per la tarda. Bueno, que sapigueu que tenim aquesta possibilitat, que estem oberts i som superflexibles i més sabent que esteu estudiant i que ara principalment el vostre objectiu és acabar aquesta carrera, perquè jo també ho he viscut i jo també vaig començar, després us parlaré una mica del meu recorregut, però com a estudiant d'òptica i treballant a l'empresa. També tenim una gran selecció de centres perquè treballeu el més a prop de casa o on a vosaltres us vagi bé. Si esteu estudiant aquí a Terrassa, doncs aquí a Terrassa també tenim botigues on vosaltres estigueu més còmodes. Vale?
I que som una empresa en expansió, que això ja ho ha dit la Laia. Estem obrint botigues i us necessitem a vosaltres, necessitem a gent que tingui ganes de treballar, gent que tingui ganes de créixer i gent que estigui molt motivada per aprendre. Vale? Explicar-vos una mica, nosaltres ja som més de 1.000 treballadors, d'acord, dels quals doncs, tenim 600 comercials i del sector d'òptica, com a òptics, tenim uns 350 òptics treballant amb nosaltres ara. També que sapigueu que tenim un taller central on fem tots els muntatges o gairebé tots els muntatges de les nostres ulleres, on hi treballen 70 persones. Però aquelles botigues que són una miqueta més grans també tenen taller propi. També fem els muntatges de les ulleres d'aquella botiga en els tallers de la botiga. ¿Vale? Per no perdre aquesta part que també estudiem a la carrera, que de vegades deixem una mica apartada, doncs teniu aquestes dues possibilitats, seguir treballant a òptica o fer algun muntatge quan vulgueu fer-lo o ens ajustaríem aquí. ¿Vale? Aquesta seria la part final. Ara us parlo una miqueta de la meva experiència. Jo vaig començar com a estudiant de la UPC, com a estudiant d'òptica, com a vosaltres. Vaig deixar un currículum, en el meu cas, a Gafes Completes, on de seguida doncs, van contactar amb mi, es van interessar i es van ajustar el meu horari, que era dissabtes, perquè entre setmana necessitava estudiar, necessitava repassar i cap problema. Un cop vaig acabar la carrera, vaig començar com a òptica optometrista. Això va ser uns 3 o 4 anys. Després vaig passar com a directora tècnica del meu centre d'òptica amb un equip d'uns 9 òptics al meu càrrec i van passar uns altres 4 o 5 anys i vaig passar com a subdirectora del centre, on aquí, ja a part de treballar com a òptica, doncs es va obrir un ventall més de possibilitats amb temes de muntures, alguna cosa de taller. Vale? I després d'aquests anys treballant com a subdirectora del centre, doncs he passat a formar part al Departament de Recursos Humans, en aquest cas com a formadora d'aquestes 1.000 persones que estan treballant, com a formadora també de tots els futurs treballadors nostres perquè no els hi falti mai doncs, aquest suport que moltes vegades quan comencem a treballar necessitem per entendre molts dels processos que necessitem per poder desenvolupar la nostra feina. I us volia parlar una miqueta de la meva experiència, que la veritat que espero continuar molts anys a l'empresa perquè estic supercontenta, estic encantada i espero que vosaltres us animeu també a voler treballar amb nosaltres. Moltes gràcies. Sí, jo volia afegir que si algú té algun dubte, alguna cosa, ens pot contactar, com ha explicat abans el Juli, molt bé, per LinkedIn estem disponibles sempre, si no per correu electrònic i a la nostra pàgina web també doncs, podeu deixar el currículum o contactar directament i qualsevol dubte doncs, ho podem parlar, i tant. I donar moltes gràcies a la facultat que faci possible doncs, aquests punts de trobar-nos, no? Empreses amb alumnes, que a vegades és una miqueta complicat. Aleshores, moltes gràcies a tots i a vosaltres com a estudiants per assistir. Moltes gràcies.